Tots a punt. Bé, molt bon dia. Comencem aquesta roda de premsa posterior al Consell Executiu d'avui, manifestant com a govern la nostra més enèrgica condemna davant la mort avui a Súria d'una dona presumptament assassinada a mans de la seva parella. Es tracta, malauradament, de la primera víctima mortal d'aquest any 2017 a Catalunya com a conseqüència de la violència masclista. El govern expressa el seu condol a familiars i amics de la víctima, també al poble de Súria, i es referma la seva voluntat compartida amb el conjunt de la societat catalana de lluitar i erradicar aquesta terrible xacra. El govern ha analitzat avui també l'inici del judici del 9 de novembre contra el president Mas, la vicepresidenta Ortega i la consellera Rigau. El govern se sent absolutament solidari i està 100% al costat dels tres encausats. Rebutgem que el que es va viure ahir als voltants del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sigui cap mostra de pressió envers els jutges. Es tractava d'una mobilització contra la judicialització de la vida política catalana, que tantes vegades també des del govern hem denunciat, i aquestes són dues coses ben i ben diferents. És prou evident que els que consideren que es tracta de pressions no entenen ni tampoc volen entendre de què estan fetes les mobilitzacions que s'han viscut en els darrers anys a Catalunya, sigui pel dret a decidir, sigui en relació al 9 de novembre o ara en relació a la demanda d'un referèndum per decidir sobre el futur polític de Catalunya. Per tant, mobilitzacions fetes de civisme, de determinació i sobretot d'enorme transversalitat. Constatem que el que està succeint aquests dies a Barcelona, en seu del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, interessa més enllà de les nostres fronteres i, de fet, la lectura que es tracta d'un judici polític no només la fem obertament des d'aquest govern, sinó que també s'està fent a través de molts mitjans internacionals. Pel que fa a altres qüestions tractades i aprovades avui en el Consell Executiu, hem analitzat, com fem en altres ocasions, l'estat del compliment per part del govern de l'Estat de sentències que són favorables a la Generalitat i hem quantificat amb 34 les sentències fermes tant del Tribunal Constitucional com del Tribunal Suprem que no estan sent complertes, per tant no estan sent acatades pel govern de l'Estat, un incompliment que també s'estén a directives i a normes derivades de la legalitat europea. Pel que fa a aquestes 34 sentències a les que ara em referia, estaríem parlant de sentències en l'àmbit de les beques universitàries. Concretament, s'incompleixen 3 sentències i ja fa més de 20 anys que l'Estat incompleix la llei en matèria d'ajuts a l'estudi. També podríem parlar d'aquelles sentències que fan referència a la gestió descentralitzada de subvencions, que l'estat espanyol ignora i que modifica any rere any les bases per tal d'incomplir aquest mandat. Parlem de sentències en matèria de serveis socials, fins a 24 que donen la raó a la Generalitat, per exemple, en matèria d'immigració o pel que fa a les subvencions a càrrec del 0,7% de l'IRPF destinat a finalitats socials. També en matèria de medi ambient o de cultura. Quan parlem de legalitat europea i de normativa europea, ens referim, per exemple, a la definició de consumidor vulnerable pel que fa a la pobresa energètica o als desnonaments. Altres incompliments que podríem relacionar perfectament amb la deixadesa de funcions de l'estat espanyol respecte a Catalunya té a veure amb el model de finançament, que hauria d'haver entrat en vigor l'1 de gener de 2014, per tant ja fa més de 3 anys, o amb el finançament insuficient de la llei de la dependència, en matèria d'acollida de refugiats, amb la disposició addicional tercera de l'Estatut d'Autonomia o amb el Pla de Rodalies 2008-2015, per citar alguns exemples. Hem constatat també que aquesta manca de compliment a l'hora de fer efectius compromisos assumits amb Catalunya
contrasta amb la rapidesa i amb l'agilitat dels tribunals en actuar quan es tracta d'actuacions que estan directament relacionades amb el procés polític català. Alguns exemples tenen a veure amb la llei de consultes o amb el propi decret de convocatòria del 9 de novembre, del qual aquests dies tant n'estem parlant. Un acord, el primer dels acords aprovats avui en el Consell Executiu, és l'acord per tal de commemorar al llarg de 2017 el 40è aniversari del retorn del president de la Generalitat, Josep Tarradellas, a Catalunya després de 38 anys d'exili a França. En el marc de les nostres competències en matèria de manteniment de la memòria històrica, com a govern considerem necessari donar relleu institucional en aquesta efemèride com a representant d'una inequívoca voluntat dels catalans de decidir sobre els nostres interessos col·lectius. Aquest va ser un punt d'inflexió per a la recuperació de les llibertats a Catalunya, com dèiem, després de 40 anys de dictadura franquista. Per tal de dur a terme aquesta commemoració, el govern ha nomenat Montserrat Catalán i Benet, directora de l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, com a comissària dels actes que durant tot aquest any es celebraran en relació a aquesta efemèride. Entre els actes programats podem destacar l'obertura d'aquesta commemoració, que se celebrarà el mes de març amb un acte institucional aquí, al Palau de la Generalitat, amb la participació dels historiadors Josep Maria Bricall i Jaume Sobraqués. També la Diputació de Barcelona presentarà el mes de juny una exposició sobre la figura del president Tarradellas i aquest mateix mes de juny el monestir de Poblet acollirà un congrés sobre aquesta fita històrica. També, el mes de novembre, el municipi de Cervelló retrà un acte de reconeixement al president Tarradellas, que, com saben, és fill d'aquesta localitat. El govern ha rebut avui la proposta catalana de bo social en l'àmbit de l'energia, que recordaran que havia encarregat a un grup de treball el passat desembre per tal d'ampliar la lluita contra la pobresa energètica. Aquest document proposa un seguit de descomptes que van des del 25 fins al 100% de la factura en funció de la renda dels membres de la unitat familiar i la zona climàtica de l'habitatge i es farà arribar a l'Estat per tal que modifiqui el seu bo social, que actualment beneficia persones que no necessàriament es troben en aquesta situació de vulnerabilitat. La proposta parteix de la necessitat que existeixi un bo social elèctric i un bo social del gas i adverteix de la conveniència que l'Estat desenvolupi també un bo social sobre la bombona del gas butà. Els beneficiaris d'aquesta tipologia de bons seran aquelles famílies que, a més de no superar els ingressos que s'han mencionat, m'estic referint a rendes inferiors o igual al IRSC, acreditin que el contracte de subministrament està vinculat al seu habitatge habitual i que tinguin contractada la tarifa preu voluntari de petit consumidor. Aquesta proposta també contempla que els descomptes s'apliquin sobre tota la factura, llevat de l'IVA. El finançament anirà a càrrec del sistema elèctric i gasista i un 50% del seu import hauria de ser assumit per les empreses subministradores. Aquest grup de treball ha comptat amb 2 representants del Departament d'Empresa i Coneixement, 2 representants del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, 2 representants de les entitats de la taula d'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, un representant de l'Associació Catalana de Municipis, un altre de la Federació Catalana de Municipis, un representant del Col·legi Oficial de Treball Social de Catalunya i també a petició pròpia hi han participat l'Ajuntament de Barcelona i la Diputació de Barcelona. El govern aprova el programa anual d'actuació estadística pel 2017, que inclou 311 actuacions estadístiques que són d'interès per la Generalitat i que es realitzaran al llarg d'aquest any. És el primer dels plans que es fa a l'empara de la nova llei del Pla Estadístic de Catalunya i que introdueix canvis pel que fa a la producció i a la difusió estadístiques. Destaquen actuacions, per exemple, com l'enquesta a la joventut a Catalunya, l'enquesta de condicions de vida, l'estadística de la pràctica esportiva, les projeccions de població en edat escolar i també cal fer esment als treballs preparatoris d'una nova edició sobre enquesta d'usos lingüístics de la població.
El Govern ha acordat avui crear la taula d'impuls a l'autoconsum fotovoltaic a Catalunya, un ens que agruparà els diferents actors implicats en l'autoconsum d'energia elèctrica per tal de facilitar i promoure aquest tipus de pràctica. La taula tindrà, entre les seves funcions, identificar les barreres administratives, econòmiques i legals que dificulten la generalització de l'autoconsum a Catalunya, proposar mesures per superar-les, impulsar projectes i activitats per promoure'n el seu desenvolupament i fomentar l'ús eficient i eficaç dels recursos públics en autoconsum. La creació d'aquesta taula és un dels pilars de les polítiques del Govern per avançar cap a un nou model energètic, sostenible, democràtic, distribuïble i equitatiu, i per tal d'aconseguir el més ampli suport polític i social possible, que requereix tot aquest procés, el Govern va aprovar fa uns dies les bases del Pacte Nacional de la Transició Energètica, com recordaran, vam presentar-lo en aquesta mateixa roda de premsa, consensuades amb les diferents entitats econòmiques i socials que a partir d'ara seran debatudes per part dels diferents grups parlamentaris en el Parlament. I finalment els informo d'un nomenament, el de la senyora Marina Borrell i Falcó, com a nova directora general de Relacions Exteriors. Nascuda a Terrassa l'any 1981, és llicenciada en Publicitat, en Màrqueting Internacional i Relacions Públiques a la Universitat de Londres. Ha estat directora i presidenta de Catalans UK, l'organització que agrupa la comunitat catalana al Regne Unit. Té una àmplia experiència en la comunicació intercultural, ha treballat també com a consultora en aquesta matèria de comunicació intercultural. La seva tasca ha estat coordinar programes de formació per a executius d'empreses multinacionals i finalment també ha treballat com a intermediària entre empreses i administracions públiques per promoure i desenvolupar projectes relacionats amb l'àmbit dels drets humans i la protecció del medi ambient. Fins aquí els acords del Consell Executiu d'avui i ara, com és habitual, resto a la seva disposició per les preguntes. Portaveu, bon dia. Li volia demanar, ja veig que vostès han fet una valoració del judici, però ahir el ministre català va titllar de numeret impropi d'una democràcia i de falta de respecte al Poder Judicial la mobilització que va acompanyar Mas Ortega i Rigau fins al Tribunal Superior de Justícia. Com ho valoren? Bé, doncs crec que ja m'hi he referit abans. Com a govern és evident que considerem que el que es va viure ahir a Barcelona va ser una mostra ben civilitzada de posicionament en relació a que es tracta d'un judici polític. Sentia el ministre català que deia que volem transmetre a la ciutadania que es tracta d'un judici polític. No, no ho volem transmetre a la ciutadania, és que ho és. I la ciutadania té prou coneixement de tots els esdeveniments que s'han produït d'ençà del 9-N com per tenir formada la seva pròpia opinió, sigui la que sigui. I en aquest sentit, com a govern, no fem aquestes coses. Ningú necessita que ni el govern ni les entitats convocants de la mobilització cívica que es va produir ahir, ni tampoc cap de les persones que estan assegudes en el banc dels acusats els ho diguin. Això ho sap absolutament tothom. Sí, portaveu. El PSC acaba d'anunciar que junt amb Ciutadans es recorreran els pressupostos. No sé si tenen calculat això que pot suposar que s'allargui l'aprovació un mes. I una altra cosa d'aquest bo social que estava explicant, si això ja hi ha alguna data perquè entri en vigor o com funciona. Coneixíem que tant els grups parlamentaris del Partit Popular com de Ciutadans, perquè ja ho havien així anunciat des de fa molt de temps, portarien aquests pressupostos davant del Consell de Garanties Estatutàries. El que segurament costa més d'entendre és que ho faci el Partit Socialista. En tot cas, és una decisió legítima, però que considerem irresponsable, perquè continuen fixant-se amb allò que representa un 0,02 d'aquests pressupostos i, en canvi, obvien el percentatge d'inversió social que contenen. I amb aquest recurs davant del Consell de Garanties Estatutàries retarden la posada en marxa i, per tant, l'aplicació de molts programes i de moltes mesures de caire social. Però, en tot cas, hauríem de preguntar en el grup parlamentari socialista sobre aquesta decisió. Pel que fa al bo social, disculpi que recupero la informació
amb la que compto. Insisteixo en que es tracta d'una proposta que ha formulat un grup de treball que a partir d'aquest moment es trametrà també al govern de l'Estat per tal que pugui, acollint-se en aquestes propostes, modificar el bo social. Això es farà de manera ràpida, entenc, atès que aquest grup s'ha reunit, ha fet les seves, ha arribat a unes conclusions que són les que estan detallades en aquest document de proposta que avui el govern ha recepcionat. Sí, portaveu, un parell de preguntes. En la línia de la companya ara, m'agradaria saber si més enllà de criticar la decisió de portar els pressupostos del Consell de Garanties per l'endarreriment que això suposa en l'aplicació d'algunes mesures socials, si tenen quantificat quantitativament quin impacte pot tenir aquest endarreriment. I segona, un dels acords de govern d'avui critica l'incompliment de les sentències del govern espanyol, del Tribunal Constitucional i del Suprem. Fa uns dies l'exconseller Francesc Homs va anunciar una querella contra, entre d'altres, el president Rajoy i el ministre, si no recordo, l'exministre de Sanitat, precisament per l'incompliment d'algunes d'aquestes sentències. M'agradaria si el govern català s'ha plantejat mesures similars, querelles contra, en aquest cas, el president Rajoy o algun membre més del govern espanyol. Gràcies. Bé, pel que fa al pressupost, l'impacte és el que representa l'endarreriment, que pot ser d'un mes i mig, amb l'aprovació definitiva, tenint en compte els terminis en què el Consell de Garanties Estatutàries acostuma a resoldre aquest tipus de recurs i, per tant, estem parlant d'un endarreriment, però en tot cas que se suma al fet que estem en pressupostos prorrogats i, per tant, estem parlant de mesures relacionades amb matèria d'ensenyament o de serveis socials o de salut que porten ja un retard pel fet que no hem disposat de pressupostos en vigor per tal de poder-les aplicar. Jo insisteixo en la idea que això és legítim, només faltaria, però l'argument que esgrimeix també el Partit Socialista té a veure amb un suposat 0,02 del total del conjunt del pressupost de la Generalitat de Catalunya. Uns pressupostos en els que tots ens hem esmerçat a destinar les màximes partides amb allò que entenem que són les necessitats del conjunt de ciutadans, però també de les entitats socials i de les empreses del país. Pel que fa a l'incompliment de sentències, nosaltres ens reafirmem amb el fet que s'utilitza sovint el recurs amb una presumpta desobediència del govern de la Generalitat quan és el govern de l'Estat el que acumula, el que quantifica fins a 34 sentències fermes, tant del Tribunal Constitucional com del Tribunal Suprem. I el que fem és constatar-ho per tots els mitjans possibles, ubicar-ho també en el llistat de matèries que volem discutir amb el govern de l'Estat, sense que tinguem cap resposta ni afirmativa ni negativa, però en tot cas, si no existeix resposta, deu ser que no volen complir amb aquestes sentències o amb aquests compromisos, i vostè feia referència a una denúncia que formula l'exconseller i diputat Francesc Homs en l'exercici de la seva defensa, també com a conseqüència de la causa del 9 de novembre. Són dues coses diferents, però és evident que el rerefons és absolutament cert i és absolutament objectiu. Hi ha nombroses sentències que afecten aspectes com els que abans els he relacionat i que tenen la documentació i que vostès coneixen perquè ens hem fet un far de dir-ho, que desobeeix el govern de l'Estat i que fins i tot amb declaracions públiques afirma que no pensa canviar la seva manera d'actuar. I això és el que fem posant-ho de relleu una vegada més. Si no hi ha més preguntes en català... Jo crec que alguna més deu haver. Perdó, en tot cas, després estic per vostè. Sí? Digui'm, endavant. Sí, portaveu, acabem de publicar des del directe.cat que un dels testimonis de la Fiscalia d'aquest matí
és un ferm defensor de la liquidació del model de normalització lingüística. Va publicar un article l'any 2015 al diari El Mundo. Podríem saber la seva opinió. Així com ahir vaig poder seguir bastant de prop les diferents declaracions, avui no m'és possible perquè hem estat reunits com a govern i ara estic aquí amb vostès. En tot cas, només a través d'alguns teletips i d'alguns mitjans de comunicació, com vostè ara destaca. En tot cas, el que sí que em fa pensar, això que vostè ara comenta, és amb la obsessió, hem dit fins i tot malaltissa, que es produeix en relació al model lingüístic, al model d'immersió lingüística i al model educatiu català. I ho dic perquè la setmana passada vam escoltar o vam conèixer unes determinades afirmacions que anaven en la línia de parlar del precinte, de col·legis electorals. També s'ha focalitzat pel que fa a tot el judici del 9N en l'àmbit i en la comunitat educativa, i això em fa pensar, insisteixo, en un profund desconeixement de quin és el model lingüístic i sobretot quin és el resultat des d'un punt de vista inclusiu i de progrés que ha aconseguit a Catalunya. Però no puc fer referència a aquestes declaracions, insisteixo, ni tampoc de qui es tracta ni quines han estat els plantejaments d'aquesta persona, perquè ho desconec totalment. Consellera, Digui. una precisió sobre els incompliments de sentències. De la seva resposta he de deduir que, a part de denunciar-ho i que quedi clar aquest incompliment, el govern no té intenció d'emprendre cap acció legal. Cap acció legal en aquests moments que no sigui la reiteració, per exemple. Estem parlant, cada any es produeixen convocatòries de subvencions en matèria de serveis socials. Cada any el Govern de la Generalitat impugna aquestes convocatòries perquè considerem que no s'ajusten al repartiment competencial i perquè considerem que representa un incompliment reiterat i flagrant en relació a altres sentències ja existents. És evident que no ens quedem aquí i que sempre analitzem quin és el recorregut que pot tenir aquest procés judicial. Entenc que es refereix més enllà del que serien els tribunals a nivell de l'estat espanyol. No renunciem a això. Jo em referia, per exemple, si pensen demanar, com fa el govern espanyol, un incident d'execució de sentència, per exemple, al mateix Tribunal Constitucional. S'ha valorat en alguna ocasió, cada matèria l'hem d'abordar amb totes les seves peculiaritats. Sovint, quan parlem de subvencions que s'adrecen a entitats socials, també hem de valorar en cap cas perjudicar-les. La voluntat del Govern de Catalunya, precisament, és afavorir que puguin disposar de tots els recursos necessaris perquè puguin atendre les persones vulnerables a les que presten serveis. Per tant, sempre hem de valorar, i sempre ho hem fet, conjuntament amb els propis serveis jurídics de la Generalitat i sovint també amb la taula del tercer sector social, per exemple, si les accions a emprendre per part de la Generalitat, defensant les nostres competències i defensant l'actuació d'aquestes entitats, no pugui girar-se en contra i pugui perjudicar indirectament la tasca d'aquestes entitats. Però és evident que nosaltres no renunciem a cap defensa, sigui a nivell de l'estat espanyol, sigui fora de l'estat espanyol, quan es produeixen aquests incompliments reiterats que tenim perfectament acreditats. Sí, consellera, més enllà del que ens han repartit avui sobre Josep Tarradellas o sobre la commemoració, jo volia saber una mica com commemoraran aquest personatge, perquè deu ser un personatge incòmode. Ell, com vostè sap, era partidari de l'entesa amb Espanya, estava en contra dels països catalans. No sé, en el moment actual en què vivim, no sé com ho faran. I la segona pregunta és, suposo que la nova directora general de Relacions Exteriors substitueix, no sé si Maria Badia, i a què es deu el canvi? D'acord. Pel que fa al president Tarradellas, el govern està convençut que cal commemorar i fixar el focus amb el que representa aquest 40è aniversari del seu retorn, que fixis, estem parlant de quelcom previ
a l'aprovació de l'Estatut i de la Constitució espanyola. Sovint sembla que abans de la Constitució no existia la Generalitat de Catalunya o no existia l'autogovern de Catalunya, i és ben evident que sí. I com molts altres personatges que han tingut i que han deixat una petjada enorme pel que fa al nostre país, doncs el prenem amb tota la seva complexitat i amb tota la seva transversalitat, sense cap mena de problema ni de recança. I pel que fa al tractament, als actes, al contingut d'aquestes commemoracions, doncs ja estem treballant. Avui el que posem de relleu és el nomenament de la persona que serà la comissària d'aquesta commemoració, i a partir d'aquí anirem treballant i anirem donant a conèixer no només els actes, el lloc on es celebren, sinó també quin és el seu significat i quin és el seu contingut. Pel que fa a la pregunta relacionada amb el nomenament que abans els explicava, els recordo que el senyor Jordi Soler va deixar la secretaria, com vostè sap, d'Exteriors per convertir-se en eurodiputat al Parlament Europeu, que la seva vacant la va cobrir la senyora Maria Badia, que era l'anterior directora general i passa a ser secretària, i el nomenament d'avui cobreix la responsabilitat que va deixar vacant la senyora Badia. Digui. Sí. Jo li volia fer una pregunta sobre el bo social. Li volia demanar, entenc que els informes són compartits pel govern i intentarà impulsar aquestes conclusions que es facin efectives, i volia demanar si han tingut algun feedback per part de les empreses subministradores i si tot dependrà al final de la bona voluntat que tinguin també en aquest sentit. No em consta que tinguem encara cap feedback, però és evident que en la mesura que algunes d'aquestes propostes o moltes d'aquestes propostes afecten a les seves decisions i a les seves accions, n'haurem de parlar i se n'haurà de parlar. En tot cas, avui el que com a govern rebíem aquesta proposta que ara s'haurà de transmetre en el govern de l'Estat i que haurem de continuar treballant, com moltes altres qüestions, per altra banda, relacionats amb l'àmbit de l'energia i la millor resposta que puguem donar a les persones amb aquest tipus de vulnerabilitat social amb les empreses subministradores, cosa que, com vostè sap, portem fent llargament com a govern, també des del món local, els diferents ajuntaments, i aquí hem de confiar no només en la bona voluntat, sinó també en la voluntat política que aquest govern manté i vol compartir des d'una perspectiva de responsabilitat social amb les empreses subministradores. Sí, consellera, aquí comentava abans que els incompliments de sentències els volien també comentar o traslladar al govern central, si no ho he entès malament. Volia saber si tenen alguna novetat de petició de reunió per part de Moncloa i si no és així, si el govern en aquest context insistirà d'alguna manera en que hi hagi aquesta trobada. Com a govern no insistirem perquè és prou evident la nostra voluntat de tenir aquesta reunió, aquesta trobada entre els dos presidents. I crec que això és sabut per part de tothom, també és sabut per la Moncloa, de la mateixa manera com nosaltres sabem, perquè no se'ns ha dit el contrari, que aquesta reunió es farà. El que desconeixem és en quin moment, perquè no hi ha cap concreció, però no tenim cap indici de que aquesta reunió no es produirà. Però no hi ha cap novetat, responent a la seva pregunta, no hi ha cap novetat sobre la concreció de la data en què es podrà mantenir. Portaveu, respecte al judici que va començar ahir, m'agradaria si s'ha fet alguna reflexió o es fa alguna reflexió respecte a l'estratègia de defensa. Per una banda, políticament, en els mitjans de comunicació i de cara a l'opinió pública, els tres encausats han defensat els fets, han defensat la responsabilitat d'haver organitzat el 9N, però en les seves declaracions s'escudaven amb els voluntaris i insistien en la seva no voluntat, al llarg de tot el que va succeir en aquells dies, de desobeir. No es tracta d'un cert doble discurs? Doncs, sincerament, li he de dir que no ho veiem així. Com a govern, els deia abans que estem absolutament al costat del president Mas i de les conselleres i, per tant, que respectem absolutament i compartim la seva estratègia de defensa. Tal com els fets van succeir, jo ho recordo bé perquè formava part d'aquell govern,
Es va començar a treballar amb l'organització d'una consulta que va ser suspesa i a partir d'aquí es va produir el canvi amb un procés participatiu sense que existís en cap moment cap advertència clara per part del Tribunal Constitucional de les responsabilitats amb què es podia incórrer i tampoc cap iniciativa es va adoptar ni per part del govern de l'Estat ni per part de cap altre estament per tal d'impedir aquest procés participatiu que efectivament va quedar en mans d'uns quants llargs milers de voluntaris i voluntàries. Consellera, perdoni, no sé si puc repetir. No hagués estat més bé assumir tota la responsabilitat? És a dir, els acusats, l'expresident, estan assistint i estan dient no, nosaltres no vam fer res o va ser només la idea, van ser els voluntaris. El Tribunal Constitucional no ens va avisar prou. No hagués estat millor des d'un punt de vista polític assumir tota la responsabilitat i ja està? És a dir, sí, ho hem fet, què passa? Jo no puc estar més d'acord amb les paraules que vaig sentir, vostè segur que també, per part del president Mas i que ha pronunciat en moltes altres situacions, no només ahir en seu del Tribunal Superior de Justícia, d'assumir tota la responsabilitat política però cap culpabilitat penal, perquè estem convençuts que aquest judici no té cap base legal o base legal alguna, com algú diria a nivell del govern de l'Estat. Tota la responsabilitat política, cap culpabilitat de tipus penal. Què més? Ara potser sí. No hi ha més preguntes en català, no? Doncs passem, endavant, digui'm. Sí, primero quería que hiciera la reflexión inicial que había hecho sobre el juicio del 9N y también le quería preguntar, a lo largo de los últimos meses, años, se ha dicho que no se debe judicializar la política. Ayer mucha gente vio que quizás se politizó la justicia. Entonces queríamos saber por parte del Gobierno qué consideraban el juicio del 9N y lo que ocurrió ayer. Bien, pues como Gobierno, en primer lugar nos sentimos plenamente solidarios y absolutamente al lado de los tres encausados, del president Mas y de las conselleras Ortega y Rigau, y no coincidimos en absoluto en que lo que se vivió ayer en las calles de Barcelona fuera una presión a los jueces, sino una muestra cívica, una movilización ciudadana en relación precisamente a esta judicialización de la política que se produce desde hace ya demasiado tiempo como única respuesta por parte del Gobierno del Estado ante la situación política y los retos democráticos que se están planteando en Cataluña. En ningún caso tampoco consideramos que se esté politizando la justicia, sino justamente lo contrario, porque como no hay respuestas, como no hay argumentos y como no hay propuestas para hacer frente a la demanda de diálogo, de negociación y de poder decidir legítimamente desde Cataluña, el recurso constante a los tribunales, la amenaza de inhabilitaciones y de juicios se está produciendo y ayer tuvimos una buena muestra. En definitiva, como Gobierno creemos que no hay una base legal para este juicio que, insisto, es eminentemente político y esta lectura no solo la hacemos desde aquí, Gobierno, ciudadanos, a los que nadie les explica ni les dice lo que deben pensar o decir sobre este juicio, lógicamente, pero es que también a nivel de prensa internacional el juicio que ayer se inició ha tenido un importante eco a nivel, insisto, de medios de comunicación internacionales. Esta lectura de que se trata de un juicio político existe y es bastante evidente. También le quería preguntar sobre qué le está pareciendo. Ha dicho que no ha podido seguir hoy el juicio. ¿Qué le pareció ayer cuando declararon los tres acusados? Y también, ¿qué le pareció que llegasen tarde al juicio? ¿Una falta de respeto quizás al Poder Judicial por parte del Poder Político? Pues estoy convencida que en ningún caso era esta la voluntad. Lo que sí que se produjo fue una lentitud evidente a la hora de poder avanzar y de llegar ante el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, pero creo que la voluntad inequívoca
no solo de llegar, sino de participar, de declarar con todas sus consecuencias en este juicio, es muy evidente por las declaraciones que en todo momento han formulado los tres miembros del anterior gobierno en este sentido. ¿Qué más me he preguntado? Perdón. ¿Qué le había parecido? Ha dicho que no había podido seguir hoy el juicio, pero ayer... No, sí. No, hoy no ha sido posible por la coincidencia con la celebración de la reunión de cada martes del Gobierno. En todo caso, por lo que pude seguir ayer, pues unas declaraciones muy determinadas, muy claras, muy contundentes, tanto del presidente Mas como de las dos consejeras. Y en este sentido, pues creo que es importante destacar la asunción de responsabilidad desde un punto de vista político que realiza el presidente Mas, pero en cambio de ninguna culpabilidad de orden penal, porque entiende y entendemos y estamos plenamente de acuerdo en que este juicio no tiene base legal. Cambio de asunto, sí. Diga. Hemos leído que Lluís Salvadó, secretario de Hacienda de la Generalitat, ha dicho, creo que hoy o ayer, que tenía datos fiscales de forma legal que habían obtenido durante los últimos 30 años. Queríamos saber, después de haber oído las palabras del señor Vidal, cuáles realmente los datos que se tienen, cómo se obtienen. Pues creo que no hay ninguna duda, tal y como dice el secretario señor Salvadó, que la Generalitat dispone de datos fiscales, lógicamente, necesariamente, y son los datos fiscales que corresponden a todos aquellos impuestos, a todas aquellas figuras que gestiona de forma absolutamente legal el propio Govern de la Generalitat. Y creo que en relación a este tema se han dado y se darán todas las explicaciones oportunas y, por tanto, no existe ninguna novedad. Estoy 100% de acuerdo con lo que afirma el señor Salvadó. Y por último, le quería preguntar sobre los presupuestos. Como ha dicho usted, no entiende la actitud del Partido Socialista. No sé si me los podría explicar en castellano. Me sorprende que la decisión del Partido Socialista sea idéntica a la que han adoptado el Grupo Parlamentario Popular y el Grupo de Ciudadanos en relación a los presupuestos, en relación a llevarlos ante el Consejo de Garantías Estatutarias. Es una decisión legítima, pero yo la califico de irresponsable porque supone un retraso en la aplicación de unos buenos presupuestos, porque son unos buenos presupuestos. Y el Partido Socialista ha preferido fijarse en un 0,02 del conjunto de estos presupuestos a sus más de 76% destinado a inversión social. Por lo tanto, ello lo que perjudica finalmente es a la aplicación puntual, rápida, de medidas y de acciones que pueden y desde luego favorecerán a la atención de las personas con mayores dificultades desde un punto de vista de vulnerabilidad social o a las necesidades de entidades sociales o de empresas. A eso me refiero cuando hablo de irresponsabilidad. Sí, leíamos hace ya un tiempo que la Agencia Tributaria Catalana va a ampliar sus oficinas, que va a estar más cercana al ciudadano. Hoy en La Vanguardia volvía a salir en las páginas especiales. Queríamos saber si se está haciendo como una campaña de publicidad de la Agencia Tributaria Catalana. Pues yo entiendo que no se trata de una campaña publicitaria, sino de la necesaria información que la ciudadanía debe recibir y recibe en relación a aspectos que son importantes para el propio día del ciudadano. Y creo que en este ámbito de la agencia tributaria la proximidad a las personas, por lo tanto a los contribuyentes, a los ciudadanos, es un valor no solo para la agencia tributaria catalana, sino estoy convencida para las agencias tributarias de todos los países y de todos los estados. Es lo que le puedo decir. No he visto esta información tampoco a la que usted se refería, lo siento. No hi ha cap més pregunta per avui? Doncs gràcies per la seva atenció i fins dimarts vinent.